Des de fa 15 anys, Vilafranca Televisió ha emès programacions especials a les festes i la Fira de la Magdalena. A partir d'ara, els dimarts i els dijous a les 9 de la nit i els diumenges a les 2 de migdia, per este canal, podran veure l'actualitat de Vilafranca i els pobles veïns. Pel moment seran emissions en proves. L'objectiu és que ben aviat pugui ser una programació regular oberta a tots els veïns, associacions i col·lectius de Vilafranca. Esperem que esta nova oferta audiovisual del poble tingui una bona acollida i sigui del seu interès. Comencem! Amb aquesta notícia, Televisió de Vilafranca començava les seues emissions regulars l'1 de maig del 2004. D'això ja fa 20 anys, i aquesta setmana s'arriba a la fita de 1.000 programes. 1.000 emissions durant 1.000 setmanes. Una font d'informació local que s'ha convertit amb els anys en una companya constant per als vilafranquins i vilafranquines, reflectint la vida de la comunitat de Vilafranca. L'inici de les emissions va ser en 1988, amb els programes especials de festes, però a partir del 2004, l'Ajuntament va apostar per apropar la informació local a totes les llars de Vilafranca de forma setmanal i des de fa alguns anys s'arriba a tot el món a través de la difusió dels programes per internet, fet que ha facilitat que els vilafranquins que estan fora del poble puguen seguir l'actualitat local i municipal del municipi. Nosaltres vam començar l'any 88, l'abril, en Paco, Miralles, i després s'ha afegit l'Ignacio. I bueno, pues una cosa així, pues Paco, pues hauríem de fer alguna a la tele, anem a veure el repetidor, a veure si se pot enviar imatges i tot això. I jo, pues sí, vam anar, vam començar estudiant, vam començar a enviar imatges i vam començar l'abril del 88 i ja vam començar fent, vam fer programes l'abril, maig, juny, juliol i després van arribar l'agost, van arribar la setmana de festes. I en fi, això, pues, vam començar a fer un programa al mes. Després, a les festes, ens vam fotre una palissa, Paco i jo, que ni dormíem, en dos xiquetes de 2 mesos i 4 mesos. De nit de dia anàvem a gravar, de nit anàvem a muntar, jo me a dormir allí en Paco. Bueno, vam estar hasta l'any 2004, fèiem les festes, fèiem la fira, un poc els events més importants del el poble i tot això. I el 2004 ja vam començar el que ha sigut els últims 20 anys de lo que és la televisió setmanal que han fet a la setmana i això. I vam començar en 150 anys i alguns ja n'hem fet 20 anys. En estos 1.000 programes de la tele, voldria agrair a la idea que en el seu dia van tindre els pioners, Ignasi, Paco, Alfons i tots els que estaven al seu costat, per a fer aquestes emissions des del repetidor, després ja poquet a poquet anar evolucionant i anar fent les festes i Sant Antonis, i després, a partir de l'any 2004, que sent alcalde Òscar va apostar per fer uns programes setmanals, dimarts, dijous i diumenges, on se contava el que era l'actualitat del poble. Per a molts ha sigut l'escomençament, ha sigut la primera pedra i segurament gràcies a que existira la tele de Vilafranca vam poder aprendre a gravar i així davant de les pantalles i a partir d'ahir ja podem dedicar professionalment a això. Aixina que ara només cal desitjar que arribem als 2.000 i que la tele continuï sent la referència setmanal de Vilafranca. Bé, doncs esta setmana estem d'enhorabona i per tant doncs des de l'Ajuntament de Vilafranca volem felicitar a la Televisió de Vilafranca perquè esta setmana fa els seus 1.000 programes sense comptar a banda tots els programes que ha fet en les nostres festes patronals. Estem d'enhorabona també perquè en abril del 2024 va fer 20 anys i volem donar i felicitar a tota la gent que en aquell moment va iniciar la Televisió de Vilafranca amb tanta il·lusió i sobretot doncs, a Vídeo Emilian, a Marta especialment, també
també, i Alfonso pels anys que ha estat també al front de la televisió de Vilafranca. Volem agrair-los aquest servei que ha pogut prestar a l'Ajuntament per a que nosaltres puguem informar a tota la població, a tot el poble de Vilafranca, de les activitats, l'esport, els esdeveniments, la cultura, tot el que s'ha fet i les notícies que han pogut fer durant tots aquests 20 anys i 1.000 programes ací a Vilafranca. Així que enhorabona, felicitats, Televisió de Vilafranca, i per molts anys més. TV Vilafranca ha estat essencial per mantenir informats els ciutadans sobre les sessions plenàries de l'Ajuntament, la informació municipal, i ha fet seguiment sobre les centenars d'activitats culturals que enriqueixen la vida del poble. La seva cobertura ha inclòs esdeveniments en totes les institucions locals, públiques i privades, donant veu a les iniciatives i projectes que han anat modelant al llarg dels anys Vilafranca. I jo així estic des del primer programa. Vaig locutar la primera peça, me pareix, no? Però que hem pogut veure en una conferència meteorològica que se va fer així a la sala que respons de la Casa de Cultura. Bueno, és molt de temps, la meva aportació a Televisió de Vilafranca sempre ha sigut la mateixa, que és la locució de peces, i bueno, pues jo he vingut així a Casa Afonso des de l'any 2004, totes les vesprades de dilluns, més o menys, sobre les 5 o 6 de la vesprada, dilluns locutar les peces per a que la part de muntatge pugui treballar el dimarts de matí, perquè de vesprada, pues, vesprada de nit el programa sigui una realitat, i aquestes tres emissions setmanals, dimarts, dijous i el diumenge a migdia. Pues la veritat és que per a mi va ser una oportunitat. Jo al final era un estudiant d'ací del poble que vaig decidir fer comunicació audiovisual, i se me va presentar aquesta oportunitat, i per a mi pues la veritat és que va ser una experiència molt enriquidora i sobretot molt divertida, en la qual m'ho vaig passar superbé, a la part de que vaig aprendre molt sobre este món, i la veritat és que sense cap tipus de dubte tornaria. Per a mi ha sigut un regal. Un regal absolut, no puc dir res més, tant a nivell pues, laboral, els companys, la jefa, el jefe, tots és un regal, i després a nivell de compartir amb la gent, de que te conten les coses, de participar en totes les festes i en totes aquestes coses. Per a mi ha sigut un regal, i penso que pues, he sentit molt el carinyo de la gent hacia la tele, el que valoren el treball, el que se la ven, i això pues, m'agrada molt i m'ha sigut bé. I estic d'aprenent valencià. Pues mira, a mi me va buscar Afonso en el seu dia perquè volia gent jove, que visquera al poble. Entonces me va buscar a mi i no res, així m'he fet vella perquè ja molt jove no soc i així porto 17 anys. I això, pues, sí, ha significat pues, que la gent me reconegui pel carrer, inclús gent de Castelló m'ha preguntat, tu eres de la de la tele de Vilafranca, que jo tinc uns amics que vaig a festes i te veiem, tal i qual. I sí, pues, bueno, la veritat que és divertit i així portem ja mitja vida, quasi. A banda, s'han oferit reportatges ampliats sobre les principals festivitats del calendari vilafranquí. Aquesta televisió també ha informat sobre les manifestacions esportives més representatives de la localitat i sobre l'èxit dels esportistes vilafranquins fora de les fronteres locals, destacant la cobertura d'altres esports més minoritaris, però que vilafranquins i vilafranquines destaquen. Sí, doncs jo vaig començar la televisió de Vilafranca farà 20 anys, el 2004. Va ser una jornada en la que va vindre Carmen Alborca a Vilafranca, la que va ser ministra del Partit Socialista, Ministre de Cultura a Vilafranca, i allí Lluís Puig, estant jo present en aquell acte, em va dir si volia entrar a formar part d'aquest equip de Televisió de Vilafranca. Sí, som 20 anys, hem sigut molts els que hem fet guions, hem gravat, hem participat de les emissions de Televisió de Vilafranca en aquests 20 anys, pràcticament des del principi, des de que es fan programes cada setmana, i la veritat que ha passat el temps molt ràpid. I és un gust i un plaer pues, formar part, ni que sigui només a festes, pues, d'aquesta aventura ja des d'ara ja fa molts anys. Jo vaig començar a parlar de bou, sobretot, a les festes l'any 1997, i ja, pues, des d'entonces, pues, bueno, cada any a festes, quan si estic, si puc, pues, una col·laboració sempre a fer guions sobre el que passa a les festes i ja posa veu. Pues sempre estic ahí pel que faci falta amb l'equip de Televilafranca.
I, bueno, si me parleu d'anècdotes, la veritat és que, clar, en tants anys moltes coses, no? He tingut el plaer d'entrevistar gent que dius, uau, no? Recordo, especial record, un retallador francès que seria David Casarín, que va fer una exhibició a la plaça Via Franca, un bou li va pegar una tabala increïble, va guanyar, i uns temps més tard va morir d'un accident laboral, no? Pobre xic. I recordo un especial record de David Casarín, ja fa molts anys. I també recordo un especial... Clar, jo tinc dues passions, no? Una dels bous i l'altra el ciclisme. Recordo un any que vam... Ja veus, quines locures. Vam retransmetre el pas de la Vuelta a Espanya per Vilafranca. Que veníem de l'Anglesola, tot costera avall, o sigui, vam retransmetre el pas d'un pelotón que va durar ni 30 ni un minut, i allí, a desavinguda, retransmetent el pas de cotxes oficials. S'ha viscut la transició del digital a l'analògic i s'ha sabut adaptar a les necessitats tècniques del moment garantint un estàndard de qualitat. I és que tota aquesta tasca, feta setmana rere setmana, ha convertit la televisió de Vilafranca en una videoteca d'informació d'alt valor sociològic. Aquesta col·lecció de vídeos no només documenta esdeveniments, sinó que també captura el creixement de la comunitat, mostrant els fills, amics i familiars dels veïns participant en esdeveniments que són significatius per a tothom. Home, anècdotes n'hi ha hagut moltes, no? Sobretot a les festes d'agost, quan se despista te dien el dilluns a les 8 a locutar peces i no pensaves perquè estaves de festa per ahir a la penya o te cridava Alfonso per telèfon o què, només? O així n'hi ha hagut alguna penya i fer alguna cervesa antes d'entrar a locutar a la televisió de Vilafranca. També jo estic vinculat a este treball en l'empresa que estic a Morella i hi ha vegades que han fet intercanvi d'imatges i coses d'estes, o anar a gravar pels dos i explicar a la gent, gravo per la meva faena però també per televisió de Vilafranca, cosa així, no? Que a vegades ens han tirat una maneta i ens han ajudat. Jo crec que ha sigut una constant això durant el temps. Després jo vaig estar també uns anys a l'Ajuntament que gravàvem i siguem quasi que a la vegada les imatges, no? Això també ha sigut un poc anecdòtic, no? Gravar-me jo, autogravar-me i passar-ho per les dues televisions, no? Sobretot allò que vam fer amb la presentació de l'agenda activa en l'àrea cultural. Una anècdota graciosa és que corro molt perquè feu moltes processions i doncs com que jo vull estar i captar totes les coses perquè lo viviu tot molt, molt, molt ple, molt, molt a gust i, doncs, vull, i vaig corrents a tot arreu i he adelgazat, m'he aprimat. Sí que és veritat que jo al ser aixina molt jove i això vaig compaginar molt esta faena en la festa i algun dia acudir sense dormir, el grup de ball segurament se'n recordarà d'alguna vegada que vaig acudir sense dormir. I bueno, sí, però bé, són haver dormit poc i sí, sí. Pues sí, per exemple, quan el Club Taurino va anar a Sant Fermín l'any 2008, jo em vaig agarrar una camareta menuda i vam fer un reportatge xulo aquells tres dies per Pamplona amb el Club Taurino de Vilafranca i després també haver pogut comptar el que seria l'edat d'or de l'esport a Vilafranca en estos 20 anys, tot el tema de l'ascens, per exemple, l'any passat del Club de Futbol Vilafranca, les victòries de l'equip de Frontenis i també l'ascens a Lliga Autonòmica, les victòries de Nayara, de David Prades, de David Sirvent, de Miguel Ángel Porcar i tants altres esportistes i este gran moment també ha tingut la seva repercussió a la tele local. És important reconèixer i agrair a cada membre de l'equip de Televisió de Vilafranca que ha fet possible aquest viatge de 1.000 programes. La seva dedicació i esforç han convertit aquesta televisió en un pilar fonamental del poble, unint les persones i preservant els moments més preuats de Vilafranca. Des d'ací, també volem agrair a tots els vilafranquins i vilafranquines que sempre han estat disposats a ser entrevistats i entrevistades i respondre a les preguntes dels nostres reporters. Sense ells, la tele no tindria sentit. Aquesta faena el que et permet és conèixer a quasi tota la gent del poble i tenir una certa relació en la gent, cosa que mirant-ho en perspectiva és molt positiu, no? Tant a nivell emocional com a nivell psicològic, el fet de pertànyer d'alguna manera a una comunitat. Coneixes
tot el que se fa al poble i moltes vegades eres font de referència pues, de comissions de festes, de majoralies, que te pregunten pues, saps el que se va fer l'any passat o saps el que se va fer este any i això pues, també dius, veus que durant aquests anys pues, ha servit d'alguna cosa, no? Treballar per això i informar de tots els esdeveniments locals i municipals. I des d'ací pues, també m'agradaria agrair a tota la gent de Vilafranca que a poc a poc s'ha anat obrint a la televisió i perquè al principi la gent era molt reticent quan li posaves un micro al davant o quan li demanaves per ser entrevistat i a poc pues, tothom s'ha anat obrint i té ganes de parlar i d'explicar cadascú el que fa i en la seua a certa mesura i això també ens facilita molt a la gent que treballem la faena. És per això que estenem aquesta celebració a tot el poble i ens encoratgem a seguir caminant junts. Me penso que és una història del poble, de lo que és el poble més. La gent sempre ho ha acceptat bé, ho han fet més bé, ho han fet més mal, les coses en el temps evolucionen, jo pues, estic molt content d'haver pogut col·laborar en tota aquesta història. Un plaer, estos 20 anys, la veritat és que és una il·lusió poder portar, i una il·lusió i una cosa difícil, no? El fet d'arribar quasi que a tot el que se fa al poble i poder plasmar-ho en el programa setmanal, que gràcies també al gran treball que Fons ha fet durant tants i tants anys, pues estan tots els programes guardats, no? És una delícia, això. Bueno, que moltes felicitats a Televisió Vilafranca, que són 1.000 programes. Enhorabona. Moltes felicitats a Televisió Vilafranca, sempre ha estat ahí i sempre retransmitint tot el que passa al poble. Moltes felicitats. Sí, sí, sí. Felicitats a Televisió Vilafranca pels 1.000 programes! Felicitats pels 1.000 programes de TV Vilafranca! Felicitats pels 1.000 programes de Televisió de Vilafranca! Felicitats pels 1.000 programes de Vilafranca! 1.000 programes, però bueno, felicitats i per bordes. 20 anys, 1.000 programes! Enhorabona! Moltes felicitats pels 20 anys i els 1.000 programes de la Televisió de Vilafranca. Felicitats pels 20 anys i els 1.000 programes de Televisió de Vilafranca. Moltes felicitats a la tele de Vilafranca.